Pou de Glaç, prop del castell de Mediona. Aquest pou de glaç té una estructura en planta circular, construïda amb pedres de grans dimensions i forma irregular, amb un diàmetre d'uns 8 metres. Encara que part de la construcció està enrunada, es poden observar detalls com ara els capviguers. Aquesta infraestructura és un testimoni del valor que tenia la producció i conservació de neu o gel en èpoques anteriors a la industrialització. En aquell temps, la preparació i la conservació dels aliments o medicaments depenien d'aquest recurs. La seva ubicació estratègica prop de la riera de Mediona i en un lloc ombrívol facilitava la recollida de la neu per a la producció de gel. I després, la seva conservació es beneficiava de la capacitat de la construcció per mantenir una temperatura baixa gràcies a la seva integració en el terreny.